Ei, molt bones a tots, benvinguts al segon episodi del Pokémon Iberia Nuzlocke. Trobareu que faig un salt de l'episodi 1 a l'episodi 2 i és perquè quan vaig gravar l'episodi 2, a l'hora d'editar-lo la partida es va corrompre o li va passar alguna cosa rara i no es va gravar bé. I clar, tot el que vaig fer pues, va quedar amb res. En tot cas, us explicaré més o menys el que... Ui, que no va. Oye, ara. Us explicaré més o menys el que vaig fer. Per començar, vaig capturar el Pokémon de la... el Pokémon de la ruta anterior. I és un Sandrew, el nivell 6, i li vaig dir Xabalma. ¿Un 9 de enero del 2000? Ah, és de gener del 2000, collons, no ho sabia, això. Vale, això per començar. Després, vaig arribar a Múrcia, com ja veieu. No vaig visitar res de Múrcia, perquè va ser arribar i anar directament al centre Pokémon. Després, just aquí, em vaig trobar el que jo penso que seria el meu rival de l'aventura de Pokémon. Com tots els jocs de Pokémon tens un rival. I va resultar ser que era el pequeño Nicolás, que es volia quedar els meus Pokémons. Sí, va fer molta gràcia, intentaré col·locar una imatge de com es veia, perquè el tio també té una pinta. Bueno, vaig guanyar i tot això. Tenia els tres Pokémons inicials. No, els tres Pokémons inicials no, tenia un Chikorita, un Charmander i un Marill, crec. No, un Poliwag. Després, abans d'això, em vaig trobar aquí. Vaig entrar, va ser tot automàtic, hi havia uns gitanos robant llimones. Aquí estan els sacs de llum, un saco lleno de llimones. Vaig lluitar contra ells i quan els vaig guanyar van desaparèixer i em va venir el propietari i em va dir, moltes gràcies, i em va regalar llimonades. I ja està. Ups. Però ja està, no... I ja no hi ha res més, o sigui, era jo només. Perquè també em vaig ficar a entrenar el Pau i la Rurutza, així que en principi res. Doncs bueno, comencem ara, espero que no se'm corrompeixi la partida. Anem a explorar tota Múrcia, aviam tu què passa. Això, que és un intercanvio, te canvio mi Psyduck per un Pikachu. Un Psyduck per un Pikachu? No. Igualment, encara que tingués, no? No sé, això no. Què és això? ¿Me das algo para comer? Sí, claro. Le diste 10 euros. Que Dios te lo pague. Uy, ya le dono todo. Hostia, la puta avanzó al Mercadona. Buen entrenador, pocas nuevas bastan. Vale, eso es una tienda Pokémon. Sí, es una tienda Pokémon normal. Y las cajas y todo. La vieja esta lleva media hora aquí para pagar. Joder. Póngase la cola. Una buena vez lo que les hace falta a los jóvenes de hoy en día. Sin compañía tan joven, hacendado me halló. Una cosa más rara más, por favor. Vale, ¿qué me sabían tú? Eso es la nueva política de Mercadona. Ahora, además de comprar, puedes venderles casi cualquier producto. O más, no estaría malamente. Si ofrecen nada realmente. Tú, ¿qué pasa aquí? Tranquilo, tío, tranquilo, te veo un poco alterado. Te regalo el plato de la amistad y aquello se lo metes por el culo, pero relájate. ¿Qué cuyón? ¿Plato de la amistad? ¿Qué es eso? Plátano de la amistad. ¡No! ¡Hala! ¿A lo utilizar? No. Plátano jugoso cuyo olor ayuda a aumentar las probabilidades de encontrarse con Pokémon. ¿Lo utilizar? No, no lo utilizar. Que raro, tío, eso, plata... No sé, una cosa más rara. ¿Tú qué pasa? Mejor me quedo aquí en casa, estoy deseando poder tener fresca, pareja abierta, me quedo aquí en casa. Y una cosa más rara, tío. Yo voy con tres objetos, hombre. Como el plato que me está aquí, vale, eso lo voy a mirar, aquí vais. Un tío aquí miran que... ¿Qué le parece el río? El río no, hostia. Sí, és el tio que surt en el Pokémon Iberia. Ai, el Pokémon, tonto. A l'APM, que surt, que sempre ficarà alguna tonteria, que fa una mirada rara i diu, el riu una mierda, i se'n va.
Vale, un edifici sense porta, molt típic de Pokémon. I una altra porta, aviam què passa aquí. Tu, què fas? Cada día peor, debe tener algún virus o algo. Tendría que llamar al amigo informático para que lo arregle. ¡Hostia! Uy, ahora me siento identificado aquí. Windows Vista, mira, macho. Está vacía. Vale, pues res. Vale, aquí tenemos el gimnasio Pokémon y más edificios sense... Vale, pues... anem a mirar... Vale, anem a mirar a quin nivell estan els Pokémons del gimnàs. Aviam, tipo tierra segurament. El gimnasio, como sabrás, este gimnasio empleamos Pokémon de tipo tierra. De agua, planta o hielo. Vale, pues anem a mirar a quin és el primer... De quins són els nivells y así entrenarem o no. ¡Calmón! Cabeza rapada, hosti. Cabeza rapada. Si a nivel, si al primer tienes al nivel 14, me imagino que vulguis que el líder estará al nivel 20. Os piso la agua, fuera. Fush, fush, fush. Vale, super efectivo. Vale, o sigui, segurament hauré d'anar a entrenar els Pokémons perquè no... De moment no estic a l'altura. Ara veig quin atac he fet, Látigo. Com tot Pokémon... Tot Pokémon de nivell inferior sempre tenen Látigo. Vale, el primer ha sigut fàcil... Ui, nivell 15 ja. Fanfi. No, no vull canviar Pokémon. Home, sincerament, tinc una certa avantatge en aquest gimnàs, perquè tinc el Pau de tipus aigua i després tinc la Rurutza, que és volador, i té... i no li afecten els de tipus tierra. Pista l'aigua! I mor. Ja està, super efectiu, fuix. Vale, se debilitó, bla bla bla... Vale, doncs llavors crec que haurem d'entrenar com a mínim fins al nivell 19, perquè crec que si entreno fins al 20 em quedarà... Bueno, això és la següent ruta, millor no entrem. Vale, aviam, anem a mirar. Suposo... Vale, aquí hi ha Pokémons. Vale, això vol dir que podré capturar Pokémon aquí, o sigui... És una bona oportunitat per ficar-me una altra a la butxaca. Un Grimer... Doncs anem a pistolar o a diluir-lo. Gas venenoso. Uf, ha fallat. No sé, he de tenir un àngel de la guarda o alguna cosa perquè que fallin tant els atacs és molt raro. Hòstia, si ara puja el 16 crec que evoluciona ja, eh? Vinga... Ara, la Rurutza no sé a quin nivell evolucionarà. Vale, va, siguiente. Sí, evolucionarà? Ah, no, pren mordisco. Sí. Que... Látigo. Per descomptar li borraré Látigo. Olvido Látigo i pren mordisco. Oh, evoluciona! Tum, tum, tum. L'evolucionem? No, l'evolucionem. Hòstia, quina cosa més rara, no? Una rentadora. Tum, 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 Wartortel. Hòstia, com mola. Que guapa la música. Un Wartortel. Que guapo. Vale, pues... Anem a canviar... Anem a pujar de nivell a la Rurutza, també. Hi ha aquests Pokémons més, vale, aquí està el Mug... un Mug... Un altre Grimer, el 17, ojo! Anem a dormir-lo per si les mosques... Que no vull que passi res! No, vale, sí. Picotazo, ¿le afectarà? Como que no! Si és que està al nivell 17, aquest és fort. Ai, tindrà punto tóxico, ja ho veuràs. Ah, doncs no.
Bueno, ya Olivan, yo le iré atacando. Uy, se ha despertado. Fortaleza. Es que es mi yo surto porque... ¿Cómo que no? Venga, os hago en Pokémon. A que no me llora Grimes aquí. Bueno, aquí está el nivel 14, está medio aceptable. Ficaré bé. És que... Estic a... O sigui, però és que passen... De la ruta anterior no arribaven al 10, crec. I en aquesta ruta ja estan al 15. Ah, m'han deshabilitat el placaje. Pues et foto un alboroto. Uau! Crec que alboroto serà un atac guapo. Alboroto. Las venenoso, falla. Oh, va a fallar, menos mal. Sorunza está montando un alboroto. Vale, chachi. Mira, alboroto no era un ataque que me agradaba tenerlo, pero creo que ahora sí. Vale, aquí que ya... Cuyón, una sola hierba y un surto un grime. A nivel 15. Siempre surto un nivel superior, siempre, oh. Pues mira, broto et faig. Me'n torno al broto. Mira, ja l'he tret bastant d'això amb un atac, eh? Molt millor que... A mi em sap prenent algun atac fort i guapo i em puc defensa amb allò, perquè és que ara mateix... Té un mussol. El seu millor atac, sigui el broto... És una miqueta raro. M'ho fotó el lodo. No afecta el rodotze. Ha! Però et faig un placaje. Tondo... Ui. Placaje de rodots desactivado. Picotazo. Sí, se serà per atacs, va. Bien. És que puja molt lent. Oh, una superbol. Ahí no hi ha res. No, espera't. Sí, no hi ha res. Ara, vale. Va, continuaré aquí entrenant. És que, clar... Entrenar fins a quin nivell? Suposo que per entrenar m'agradaria fer-ho fora de càmera perquè està mirant com entreno i tot això. Suposo que deu ser un rotllo patatero. Hola, toma genoma. Ara, més venenoso. Ara em van anar. Vale, doncs això és el que dic. Per entrenar suposo que preferireu que entreni fora de càmera per anar directament a seguir amb el modo història, perquè si no, estar en un episodi sencer només entrenant... On està la d'això? Estar en un episodi només entrenant i lluitant contra Pokémon salvatges crec que deu ser molt avorrit. Així que, si voleu, deixo el gimnàs pel segon episodi i em ficaré a entrenar fora de càmera. I almenys estarem... preparats per lluitar. Sí, guardar. Vale, doncs, gent... me'n vaig a entrenar, ens veiem en el següent episodi contra el líder del gimnàs, Camacho. Espero que no sigui Camacho el que jo conec, la que jo conec, perquè si no, malament. Bé, doncs gent, ens veiem al pròxim episodi i deixeu, no us oblideu del m'agrada i deixeu un comentari sobre algun dubte que tingueu o qualsevol cosa, pregunteu. I bueno, doncs adeu. Adeu.